Jo del que estic més sorprès és d'aquesta irregularitat que hem mostrat durant el partit. Si d'una cosa presumia l'equip o la gent que analitzeu l'equip era de fiabilitat, d'un equip que competeix, d'un equip que no concedeix, d'un equip que per l'edat que té no permet donar opcions al rival, i crec que aquí és un resultat esporàdic. Aquest tipus de partits pels entrenadors són un desastre. És un desastre perquè no controles. No controles, controles poques coses, i són els jugadors els que han d'estar encertats. I en aquest aspecte nosaltres tenim jugadors bastant més joves, poc experimentats en aquest tipus de situacions, el Dense una mica més, bastant més, diria. Tot i els resultats, s'ha de felicitar els nois perquè han fet 4 gols, que és una cosa que encara no havien fet, i crec que no només hem fet 4 gols, sinó que hem pogut fer bastants més, no? I evidentment hem rebut 5, que ho hem d'analitzar, però tampoc ho hem de sobrevalorar, perquè fins ara hem estat encaixant gols en fases del joc o moments puntuals, i avui s'ha allargat aquesta fase puntual. Hemos ido a jugar cada uno como hemos podido, como el otro nos ha dejado, a jugar al fútbol, a tratar de ganar, y ahí está la prueba. Trata de ganar, que incluso el español podía haber metido un quinto gol y nosotros haber metido uno más y haber quedado 5-6 o yo qué sé. Ha sido un partido de locos, esto es ha sido una locura, pero bendita locura, ¿no? O sea, yo creo que esto es lo que falta en el fútbol, esto es lo que falta. Partidos de estos, de 4-5, de 3-6, de 6-1, ¿por qué no?